Per primera vegada, la Federació Andorrana de Futbol està duent a terme una formació per a entrenadors de porters del nivell UEFA B, la més alta que s'ha fet mai al país. Un curs que té com a assessor extern l'exporter de primera divisió espanyola, director acadèmic dels cursos d'especialització de porters de la Federació Espanyola i actual entrenador de porters de les seleccions espanyoles. El objetivo de UEFA en estos cursos es preparar a los entrenadores de porteros para el nivel semiprofesional, ¿de acuerdo? Entonces, pues sobre todo el tener muy claro cuál es la metodología de trabajo hasta etapas juveniles de élite. En aquest curs, Espanya donarà a conèixer la seva metodologia a la desena d'alumnes inscrits. A nivell formatiu es tracta d'un gran pas per la FAF. También dar un poco la enhorabuena a la Escuela de Entrenadores de la Federación Andorrana porque bueno, pues que es un curso de bastante nivel. UEFA ha hecho una apuesta importante por la formación de especialistas en entrenamiento de porteros y que bueno, pues que se pueda realizar aquí el primer curso de especialistas, creo que es algo como para resaltarlo. Tiene muchísimo mérito lo que se hace en Andorra. Es lógico que un sitio pequeño con muy pocos jugadores, el poder tener muy poco margen para seleccionar, la verdad es que muchas veces pues sorprende que luego se salga a competir con grandes potencias y se dé la cara, ¿no? Yo creo que en ese sentido se está haciendo un buen trabajo y que dentro de las posibilidades están sacando el máximo rendimiento a los jugadores. La presència d'un referent internacional com Espanya afegeix molt valor a aquesta formació. A més, però, el curs compta amb altres entrenadors de porters de renom que comparteixen els seus coneixements via telemàtica. Vam tenir a Javier Barbero, entrenador de porters de l'Alavés. En els pròxims dies tindrem a Jesús Salvador de l'Espanyol, a Javi García del Villarreal, que són noms de gran nivell dins d'Espanya i fora d'Espanya, no? Perquè són gent que a part ha entrenat equips, Javi García mateix al PSG o al Tottenham. Llavors que el que et deia, donen un plus de qualitat al curs. Durant aquesta setmana, el curs consta de 20 hores presencials que combinen teoria i pràctica. Més tard, hi haurà 20 hores més via telemàtica i 20 hores més de pràctiques amb els clubs respectius.